Si vull escriure aquesta operació en forma d'una única potència, puc observar que les bases són iguals. 2 elevat a 3 és 2 per 2 per 2. 2 elevat a 5 és 2 per 2 per 2 per 2 i per 2, 5 vegades. Si ens fixem, aquesta potència és 2 elevat a 8, ja que tinc 3 dosos en aquest cantó i 5 dosos en aquest cantó. Si sumo, 3 i 5 fan 8 dosos. Això és el que puc fer sense haver d'escriure tota l'operació. Quan les bases són iguals, la base es conserva i es sumen els exponents. Així doncs, 2 elevat a 3 per 2 elevat a 5 és 2 elevat a 8. En aquest cas, 2 elevat a 6 dividit per 2 al quadrat ho podria escriure en forma de fracció. 2 elevat a 6 és un 2 multiplicat per si mateix 6 vegades. 2 elevat a 2 o al quadrat és un 2 per 2. Si simplifiquem, dividim entre 2, tornem a dividir entre 2 i el que em queda és un 2 elevat a 4. El que estem fent és eliminar 2 dosos perquè són els que estan al denominador. Així doncs, si vull calcular sense fer tots aquests passos, puc pensar que la base es conserva i els exponents s'estan restant. Quan dividim, els exponents es resten si la base és la mateixa. En aquest cas, les bases són diferents, però els exponents són iguals. 8 al quadrat és 8 per 8. 3 al quadrat és 3 per 3. Com que l'ordre a les multiplicacions no afecta el resultat, jo puc col·locar aquesta multiplicació en aquest ordre. D'aquesta manera tinc agrupats un 8 i un 3 i un altre cop un 8 i un 3. Això vol dir que tinc 8 per 3 dues vegades. I això fa 8 per 3, 24 al quadrat. Si ens fixem, l'únic que estem fent és multiplicar les bases, 8 per 3, i conservar l'exponent. Quan els exponents són iguals, es conserven i les bases, en aquest cas, es multipliquen. En aquest cas, puc escriure la divisió en forma de fracció. Puc agrupar aquestes divisions
i veure que això és un 8 dividit per 2, que el tinc 3 vegades. És a dir, 8 entre 2 són 4 elevat al cub. Si em fixo, l'únic que estic fent és dividir les bases i conservar l'exponent. Si els exponents són iguals, es conserven i amb les bases faig el que em demanin. En aquest cas, dividir. En aquest cas, em demanen que un 5 al quadrat l'elevi al cub. Això vol dir que el 5 al quadrat fa de base i l'he de tenir 3 vegades. Cada 5 al quadrat és un 5 per 5. Aquest torna a ser 5 per 5 i aquest torna a ser 5 per 5. És a dir, que tinc el 5 2 vegades, però això ho tinc 3 vegades, és a dir, el 2 pel 3. Tinc el 5 6 vegades. Si em fixo, el que faig és conservar la base principal, que és el 5, i els exponents els multiplico. Per això em surt el 6. La base es deixa com està i els exponents es multipliquen. Així doncs, si les bases són iguals, es conserven i amb els exponents, si estic multiplicant, els sumo i si estic dividint, els resto. Si els exponents són iguals, els exponents es conserven i com a base poso el que em digui l'operació, en aquest cas 12 per 3 i en aquest cas 12 entre 3. 12 per 3 són 36, doncs tinc 36 elevat a 5. 12 entre 3 són 4, tinc 4 elevat a 5. En aquest últim cas, la base la conservo i els exponents els multiplico.